que teníem molt clar era fer un edifici que begués molt de lo que és l'arquitectura popular, de barri, doncs, pescador i aquesta arquitectura molt característica, però a la vegada estem fent un edifici nou, no? Per tant, doncs, que tingués aquesta lectura contemporània. A més, en una ubicació bastant singular, com pot ser el passeig Joan de Borbó i amb una doble cantonada, no? Amb una entrada cap al barri que et porta doncs, cap al mercat, doncs, teníem clar doncs, que havia de respectar aquesta mirada doncs, popular, però alhora donar-li aquesta singularitat que té doncs, una entrada cap al barri. A dintre també volíem espais com molt lluminosos, per tant també ens donen doncs, la composició d'una façana amb el format doncs, de les obertures i la ubicació de les obertures a les cantonades. Sí que el que volíem és que els habitatges, tot i els seus tamanys petits, sí que hauríem que fossin el màxim amplis possibles, no? I llavors hi va haver un treball tipològic important de tot i la dimensió, donar la sensació d'habitatges el més grans possibles. Suprimim al màxim espais de circulació, aprofitar que tots els espais siguin útils i bàsicament les tres tipologies es resolen en un nucli central humit on hi ha el bany i la resta de dependències que estan al seu voltant amb un espai, doncs l'espai de cuina, menjador, estar com a més gran.